Hola, venim de Bici Market per presentar el nou model de bici que Diputació de Barcelona ha triat pels ajuntaments de Catalunya. Les característiques de la bicicleta són un motor de 250 watts, que és un motor que és prou potent per moure la bici en ciutat, una bateria de 417 watts, és una bateria que com a autonomia dona alguna més de 100 km i que depenent del pes de la persona, del desnivell que fem, podria baixar fins als 70-80 km. Tenim un quadre d'alumini, és un quadre que té tot el cablejat intern, això és molt bo perquè manté la qualitat del cable en molt bon estat durant l'època en què dura la bicicleta. Tenim un display on tenim tota la informació que necessitem de la bicicleta. Tenim un canvi de 7 marxes que ens ha d'ajudar molt si l'utilitzem correctament a millorar l'eficiència de la bateria, la duració de la bateria. Tenim llums tant a davant com a darrere, unes llums que van integrades dintre de la bateria, amb la qual no ens quedarem mai sense llum mentre estiguem bateria. Tenim tema portabultos per portar qualsevol material que necessitem en el moviment que fem amb producte. Disposem d'un comandament que ens permet fer totes les accions elèctriques de la bicicleta. És a dir, tenim el botó d'encendre la bicicleta, que l'hem de deixar pulsat 3 segons. Si pulsem un altre cop 3 segons, la bicicleta s'apagarà directament. A part d'això, una vegada la tenim encesa, tenim botons per pujar marxes, això és el que ens dona més ajuda de la bicicleta, el nostre pedaleig. Tenim un botó que si el deixem pulsat ens encén la llum davantera i tenim el botó walk. El botó walk és un botó que si hem de pujar una rampa que no podem pujar amb la bici assentats, pulsant-lo ens permet que la roda comenci a moure's sola. I això ens dona una mica d'ajuda per poder-la pujar en rampes que siguin molt inclinades. El display ens dona molta informació. Una de les més importants seria la duració de bateria, el que ens resta de bateria. També l'ajuda que tenim posada en aquell moment. Tenim 9 possibilitats d'ajuda directament. Tenim el range, que és l'autonomia que tenim en quilòmetres amb la bici. Això dependrà molt de l'ajuda que li estem demanant. Quilòmetres per hora, si tenim la llum encesa, és a dir, tenim tota la informació necessària per fer el nostre viatge. Després tenim el tema de les marxes. Les marxes és una, com funciona una bici convencional. És molt important que fem un bon ús perquè d'això dependrà molt la duració de la bateria. En el moment que nosaltres baixem marxa i fem que la bici ens costi menys moure-la, el motor també li costarà menys donar-nos ajuda i automàticament el range, la duració de la bateria s'extendrà al màxim. La bici disposa d'un candau integrat que ens permet deixar la bici no lligada a un punt exterior, però sí perquè no es pugui moure. Només has de girar la clau, accionar el botó i la bici ja quedarà totalment anclada. Com a accessoris que porta la bicicleta tenim el carregador, que és un carregador que va a 220 volts i que triga a carregar la bicicleta unes 2 hores aproximadament. El punt de carregador està a la bateria i que el podem posar tant amb la bateria posada com si aquesta la tenim treta. Si la volem treure, l'únic que hem de fer posar el candau de seguretat, treure la clau i amb això podem treure directament la bateria. Per últim, tenim la comprovació de la bateria. Podem pulsar aquest botó i veure en quin estat està la bateria en qualsevol moment. Com a últim accessori, la bicicleta incorpora un candau per exteriors. La bicicleta ja incorpora un candau que és per evitar la mobilitat de la bicicleta. Aquest candau el que ens permet és anclar-la al mobiliari extern si hem de deixar-la al carrer. Això es permetrà que la bicicleta, a més de no poder moure's, no ens la puguin treure a carregar-la a una furgoneta o similar. Bé, doncs això és tot. Només dir-vos que a la nostra web bicimarket.com ens teniu disponibles per qualsevol dubte que pugui sortir amb l'ús de la bicicleta. També si teniu algun problema tècnic, qualsevol cosa ens podeu comunicar per allà. I ara l'únic que cal és que li feu un bon ús i que disfruteu molt. Fins una altra!